L'església de Sant Pere és l'última de les construccions del conjunt episcopal d'Ègara. Recordem que tenim la catedral de Santa Maria, l'església funerària de Sant Miquel i l'església de Sant Pere, que correspondria a l'església parroquial. Presenta una triple planta de 3 naus amb un doble transsepte i un absis tribular. Una sèrie de contraforts a l'exterior denoten una complexitat en la seva coberta. Cal destacar en aquest cas que l'absis de Sant Pere és el que ens ha arribat de l'estructura original, ja que tota la resta de l'edifici és d'època romànica. Sota el seu paviment de picadís romà s'han descobert diverses sepultures de caixa d'obra amb coberta de lloses i que cal indicar que cap d'elles presenta a la seva superfície una identificació tant del difunt com de la seva ubicació. Només una sepultura està aixecada sobre el paviment i que es troba al costat del transsepte i adossada a aquesta paret o aquest mur que separava la nau sud de la nau central.